Al Consell dels Infants d'Olot tenim un missatge per aquestes festes del Turó. Per festes del Turó la ciutat canvia. Als carrers hi ha escombraries per terra, menjar i papers a prop de les barraques. Ampolles trencades per terra que ens podem fer mal, paquets de tabacs i brutícia en general. Els carrers estan mal olor i hem de vigilar per on caminem. Per tot això, volem enviar un missatge a tothom. Així que per les festes del Turó, utilitza les papereres! Cuidem els carrers i els parcs. Fes servir el got de les festes del Turó. Utilitzeu els lavabos públics. Passem-nos-ho bé plegats i cuidem la ciutat entre tothom. T'ho demana el Consell dels Infants. Visca la festa del Turó!